I l'hipòdrom de Son Pardo ha viscut avui una jornada gran amb la celebració del Gran Premi Govern Illes Balears de Trot. Aquesta prova, un clàssic dins el calendari i dotada amb 9.000 euros en premis, és una cita especial per a cavalls nacionals sobre una distància de 2.150 metres. El triomf se l'ha enduit Daci RS, l'Ego, dirigida pel manador belga Jos Verbeek. La segona posició ha estat per a Tintín de Sort, Jaume Fluixà, el Cabriol, i tercer ha estat Amor de Font, dirigit en aquest joan per Joan Antoni Riera. I també s'ha celebrat avui el Premi Illes Balears sobre el mateix recorregut, però amb cavalls internacionals, que ha comptat amb ple de participació francesa. Aquest, dotat amb 6.000 euros de premi. Aquí la victòria se l'ha endut Tantale de Foll, amb el dorsal 3 a les imatges, manada per Joan Antoni Riera. La segona posició ha estat per a Valoinic, dirigit per Toni Riera, i tercer ha acabat Ritz Dubocage, de Joan Fluixà.